Barcelona és una ciutat plena de comerços i serveis a peu de carrer. En els darrers anys, el nombre de locals en planta baixa buits ha crescut i la pandèmia ha agreujat aquest fenomen. Per tal de revertir aquesta situació, arriba Amunt Persianes, l'estratègia d'impuls de l'activitat econòmica en locals en planta baixa que impulsa l'Ajuntament de Barcelona. Amunt Persianes pretén facilitar que els locals buits de la ciutat tornin a obrir i fomentar-ne una ocupació sostenible. És una mesura de reactivació econòmica i, alhora, una estratègia de llarg recorregut per contribuir al creixement de l'activitat econòmica i l'ocupació al conjunt de la ciutat. L'estratègia s'emmarca en el Pla d'Actuació de Mandat 2021-2023. Aquest 2021 desplegarem dues grans accions. La convocatòria d'ajuts per ocupar plantes baixes buides, que ja està en marxa i subvencionarà amb fins a 50.000 euros projectes econòmics que s'hi instal·lin. I la creació d'una cartera pública de locals en planta baixa, per la qual l'Ajuntament comprarà entre 30 i 60 locals buits de la ciutat i els posarà a disposició de projectes econòmics de persones, empreses o entitats. Reincident va néixer fa un any, en ple confinament, o sigui, amb Sant Jordi, i bueno, vam decidir, va anar molt bé, i vam decidir pues, instal·lar-nos al Gòtic, o sigui, buscar un lloc aquí. El vam trobar i al cap d'un mes d'haver començat pues, ja ens vam instal·lar aquí. I gràcies a aquesta ajuda s'ha pogut pagar pues, el lloguer, una persona, els subministres bàsics, saps?, durant uns mesos. Amb l'estratègia de dinamització dels locals en planta baixa, noves empreses podran aixecar les persianes. I les que ja estan en actiu podran consolidar la seva activitat.